L'antiga rectoria de Sant Privat ha estat el lloc escollit per construir a partir de l'any vinent alguns habitatges socials. Esperem el 2021 poder iniciar la construcció d'habitatges protegits a la zona de Sant Privat, a l'antiga rectoria, amb un acord que vam arribar amb el bisbat. L'habitatge és un dels accents que s'ha volgut incorporar als pressupostos de la Vall d'en Bas del 2020. A tot el municipi s'ha impulsat un estudi per detectar els habitatges buits. Més enllà d'això, les prioritats d'aquests pressupostos de 3.600.000 euros seguiran sent l'educació, la pagesia, la cultura i el medi ambient. Es començarà el bicicarril que ha de connectar els pobles, es comprarà un vehicle elèctric per a la brigada municipal i s'instal·laran plaques fotovoltaiques a diferents espais del municipi. Amb la idea de que també ja estem treballant, fer possible les comunitats energètiques. El tema de l'autoconsum, anem cap aquí. Pel que fa a les actuacions amb subvenció del Pla Únic d'Obres i Serveis, els esforços del 2021 es destinaran a les millores dels accessos a les entrades del Mallol, Puigpardines i Pocafarina. S'acabaran d'arreglar les carreteres, tot i que per l'any vinent també es volen recuperar camins. Molt incidit a les necessitats del dia a dia de la gent, sobretot. I tota la part, el que dic, educativa, cultural, social, d'ajudes, la mantenim, sí.